podries fer breument una valoració del que tu creus que significa el moviment de les consultes, les que s'han fet i les que estan en preparació arreu de Catalunya? Home, jo la valoració que em faig és que estem vivint una cosa brutal, històrica, i que és difícil trobar un exemple arreu del món. Jo trobo una cosa brutal, és a dir, ho hem parlat un munt de vegades, però estem tots molt sorpresos de com, potser és lògic, que els partits polítics facin una lectura pessimista, però el que és impressionant és que és d'un optimisme avassegador. Vull dir que és impressionant que la societat civil, sense el suport dels partits i per tant sense tota la maquinària que hi ha de publicitat i de mitjans de comunicació, que la gent del carrer, les associacions, es posin d'acord per posar unes caixes i anar a introduir uns vots, vull dir, és una cosa, jo trobo una experiència brutal, i estic convençut que d'aquí molts anys encara en parlarem, de com la gent es va posar d'acord al carrer sense preguntar de quin partit polític érem, com la gent, associacions de castellers i pescadors i ciclistes i centres culturals i individus sueltos i lliures, es posaven d'acord per votar. Ho trobo un acte de democràcia pura, vull dir, ho trobo brutal, ho trobo exagerat. Aquesta sensació de viure com una mena de tribu que els he donat per posar una caixa de cartró i anar a decidir què fem amb el nostre futur. Brutal, exagerat, enorme. I creus que continua valent la pena dedicar esforços, temps, diners a organitzar consultes? Creus que hem d'estar encoratjats encara a Tarragona, vist l'horitzó que tenim, o que davant de la participació que hi ha hagut a alguns llocs més val que ens ho replantegem? Home, no, és brutal. No només val la pena fer-ho, sinó que, vaja, ja ho veureu. Vull dir, això tindrà cua, això és un començament d'una cosa i no és una cosa espontània. La força d'això també és que no és una frase inventada o un moviment inventat, sinó que respon a una idea bastant simple. És que tants cops que hem dit que som una nació o que som un país, decidir nosaltres cap on volem anar, així obertament, sense d'entrar a dir que volem anar cap aquí ni cap allà, però de moment manifestar-nos, posicionar-nos, dient nosaltres hem de decidir nosaltres mateixos cap on volem anar. Això no només encara té sentit, sinó que en tindrà cada cop més, perquè això el que passarà és que, vaja, és matemàtic, em sembla a mi. Vull dir que quan després et poses a comptar... Aquesta idea de la baixa participació, jo no sé massa bé d'on surt. És a dir, una cosa que no ha tingut publicitat per televisió, que no ha tingut grans inversions econòmiques a nivell mediàtic, que no ha tingut res d'això, sinó que ha sigut senzillament la gent que s'ha anat dient, que tingui aquests percentatges, jo ho trobo brutal. Quan ho vam fer a Vilanova, jo pensava que seríem 3. Pensava que seríem 4 de les tots, 4 d'aquí, 4 d'allà, seríem 3, i van ser 27, 30... En fi, ho trobo brutal. Vull dir, si algun dia això es fes de forma oficial i raspallat per les autoritats entre cometes competents, doncs esclar, pot ser enorme, és a dir, que això portarà cua. I parlant del voluntariat, la gent que s'implica, que dedica esforços i temps, com valores la tasca de la gent que s'implica en la causa? Això és la gran força, jo trobo, que té aquest moviment de que els pobles de Catalunya decideixin. La gran força que té, jo trobo, és aquest voluntariat, justament que no depèn de premisses de partit encaminades a un resultat electoral, sinó que realment una voluntat popular. És realment gent. Hi ha exemples per un tubo, però és que hi ha exemples a cada poble, hi ha exemples de gent que feia anys que vivien d'esquena un amb l'altre i que a través de plataformes per decidir s'han posat d'acord, han posat a fer reunions i s'han posat a parlar de com s'organitzava i que la societat civil, el voluntariat de forma, sense cobrar un duro i de forma generosa es posi d'acord per fer coses, i més avui en dia, on és cada cop més difícil que la gent es motivi per coses i que tot ha de tenir un rendiment concret, ho trobo que és la gran força que té això, que surt de voluntats. I per intentar que en tinguem més, tu què creus que els hem de dir a la gent perquè s'impliqui, perquè es motivi? Com els hem de vendre la moto de que val la pena apuntar-se a col·laborar amb la plataforma? Home, doncs que d'alguna manera és que si no s'hi apunten quedaran retratats. Em refereixo que jo de veritat penso que això és una cosa que acabarà mobilitzant molta gent. És a dir, penso que no som prou conscients de l'enormitat que té això. És a dir, més
val apuntar-s'hi ara, perquè és que ens acabarem apuntant tots, i això acabarà sent un referèndum oficial, potser, no? I jo trobo que el gran motiu és això, és que és molt important ser-hi ara, en aquest moment, que és quan més costa, quan no hi ha recolzament, quan no hi ha resultats concrets i materials, no? En aquest moment és on les idees tenen més valor encara, no? I defensar les idees és una cosa que està tan poc de moda i està tan acostumats a sentir que no, el que són els resultats, els diners i els balanços econòmics, que, en fi, que això és una prova. Apuntar-se en un carro l'any que vivim, el 2010, que hi hagi una cosa on les idees siguin el gran valor, en fi, s'ha de ser segur per no veure-ho, no? Vull dir que és una cosa inaudita i de la que com a català jo penso que a tothom li interessa fer part d'això també, si estem en un país i volem decidir cap on anem, sembla que les coses finalment semblen senzilles, no? I els votants, què creus que els hem de dir perquè com a mínim es plantegin anar a votar? Home, doncs això, que formem part estem en un país, formem part d'una comunitat, que les paraules poden triar cadascú com li agradi més, no? Però que, és dir, que cap on hem d'anar tots com a grup ho decidim nosaltres, home, això és un gran motiu per anar a votar. És a dir, és que tu pots decidir. El que està fent amb això és posicionar-nos, dient-nos que volem decidir nosaltres cap on volem anar. I això, saps què passa? És que sembla una mica que això és que serà així. És que això serà així encara que nosaltres no vulguem. Vull dir, els pobles acaben decidint cap on van. Vull dir, no funciona això de que quan tens la sensació que és en una altra banda, que s'estan decidint les coses, t'allunyes de la gestió, t'allunyes de la política, això és grosser o més lluny. Bueno, aquí no, aquí el que s'està proposant és que justament que t'aixequis del teu sofà, que vagis a votar i que et posicionis tu mateix dient jo vull decidir, no vull que ho decideixin a una altra banda. Molt bé, i ja per últim, nosaltres tenir el suport de personatges amb un pes mediàtic ens aporta una notorietat, una visibilitat, evidentment. Tu què més ens pots aportar? Algun consell ens donaries? No, jo és que no sé, clar, la meva vessant, diguem-ne, mediàtica, sí que en soc conscient, però vull dir, se m'escapa una mica, vull dir, jo no vic la meva vida com un personatge mediàtic, jo vic la meva vida com la meva vida, no? I jo el que sí que tinc, el que sí que em fa molta gràcia és que jo, quan de petit, amb un germà o els seus amics, o jo anàvem a pintar, quan parles d'independència, era una cosa que independència immediatament anava lligada a terrorisme, a violència, a tirar pedres i matar gent. I jo per mi és un moment històric de democràcia, el fet que la paraula independència pugui anar associada a valors tan democràtics com anar a votar, parlar-ne, decidir, posicionar-se, saps? És a dir, que per una vegada ser independent no tingui que estar forçosament enfrontat a no ser espanyol o a no ser francès o a no ser camerunès, sinó que estigui senzillament per si mateix definit, això a mi em fa molta il·lusió, no? No sé, si això ho puc encomanar d'alguna manera a la gent, doncs collonut, no? Com més sabem, més riurem. Bueno, no sé, Tarragona decideix, com abans ha decidit Vilanova, com ha decidit altres pobles de Catalunya, està passant un tren que té les portes obertes, que són superamples i que tothom hi cap. Per tant, no tens excusa. Puja-hi perquè després estaràs orgullós d'haver-hi posat, ja ho veuràs. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir.